Aquest és el segon any que els alumnes de l'Escola Josep Oriol i Roca participen en el projecte Exabrupto. El festival Exabrupto es celebra el mes de juliol a Mollà des de fa 8 anys. És un festival experimental de creacions artístiques contemporànies. Aquest any el tema que es treballa és la distopia. Jo aquest any participo al festival d'una banda presentant una instal·lació sonora i de l'altra fent un concert de coàgul. Els organitzadors de l'Exabrupto demanen als veïns quin tipus de col·laboració volen fer. Aleshores, jo des del començament vaig dir que m'estava molt bé poder col·laborar i deixo passar l'entradeta de casa que instal·lin el que convingui. Escultura, alguna performance, bueno, i aquest any doncs aquest diorama curiós amb unes frases del començament de l'era digital. Jo sóc el Jaime, toco percussió digital amb la Liz Morgan. Jo sóc la Judit i bueno, he vingut a fer la presentació del meu espectacle, Safopunexe, i a més, també sóc la teclista de Liz Morgan, junt amb el Jaime i amb la Irene. Aquesta edició 2023 jo he fet el text curatorial sobre el tema de la distopia, que després s'ha distribuït amb els artistes participants doncs, per donar-los un punt de partida conceptual d'alguna manera. Al principi no sabíem què volia dir distopia, però ens vam preguntar què creiem que era i ningú en vam acertar. Jo crec que distopia és un tipus d'art. Jo crec que bueno, a mi em recorda el nom a un nom d'una pel·lícula. Jo crec que distòpia vol dir un nom de dinosaure. Jo crec que distòpia vol dir una malaltia crònica o amb les cames d'això. Jo crec que distòpia vol dir un nom d'una ciutat. Distòpia crec que significa distopia, que és que un ull mira recte i l'altre cap allà. Crec que és una malaltia. Crec que és un sinònim de dislèxia. Aquí hi ha tots els treballs que hem fet els alumnes de l'Escola Josep Oriol i Roca juntament amb els alumnes de l'Escola Tia. Ho hem fet amb pincerros, cinta, fils i moltes més coses. Poca tolerància. Fam i pandèmies. Catàstrofe i malalties. Desigualtat. Crims. Falta de llibertat. Sequera. Thank you.
ens ha agradat molt col·laborar amb els alumnes de 6 de l'escola Pia, ja que hem après moltes coses amb ells i ens veurem l'any que ve primer de l'ESO i espero que ens ho passem bé i moltes coses. Hem parlat d'intel·ligència artificial, que està avançant molt ràpid i potser canvia la manera de veure i entendre el món. A mi, personalment, m'agrada molt el tema i he après moltes coses. A mi m'ha agradat molt l'obra de la Luna perquè és molt valenta. Hem treballat l'addicció al mòbil i com es pot aïllar del món. Aquest és el meu text, que no te'l llegiré. Un món de distòpia. M'imagino que el món estaria ple de depressió, injustícia, caos. Està dominat per robots que imposen lleis i normes opressives. Ja no hi ha vegetació. El masclisme i la violació augmenten. Hi ha dictadors que es queden els diners de la gent. Hi ha crims. En aquest món els humans tenen depressió i pena. Pel carrer tot és individualisme. La gent està controlada pel govern. La injustícia creix cada cop més, i els crims també, fins d'arribar a la guerra. Vam fer dinàmiques de classe per treballar el concepte de distopia. Relacionat amb el caos, la falta de comunicació o les pantalles que t'aïllen del món proper. Estan menjant tants plàstics que contaminem el medi ambient. Crec que el missatge, sí, al principi no ha canviat, però al final sí que ha canviat, perquè de fet... Vale, jo sóc l'Ester d'Exabrupto, ja des dels inicis, ja fa 8 anys, i sóc de Sant Hilari, però bueno, estic ja acollida aquí a Mollà i bueno, aquí ben engrescada amb el festival. I jo sóc la Nerea, també d'Exabrupto. Jo no vaig estar als inicis, però em van acollir fa 3 anys i em van acollir molt bé. Jo sóc de l'Hospitalet de Llobregat, però visc a Mollà des de fa 3 anys. Com va començar Exabrupto? Doncs mira, jo estic a Sant Hilari i llavors formo part d'una associació artística que es diu Excèntrica i tenim un antic hostal que feia 50 anys que ja no estava habitat i allà hi tenim els nostres tallers. I llavors aquí normalment sempre es fan unes petites festes que es conviden a altres artistes a fer exposicions i és com una festa artística que es fa 2 cops o 3 cops a l'any, no? I llavors, normalment cada any hi ha un responsable d'organitzar la festa i un any ho vaig organitzar jo i vaig convidar l'Eudald, que és també forma part del col·lectiu. I llavors l'Eudald el van engrescar per continuar organitzant el següent i l'Eudald doncs, es va engrescar i va començar a enredar a molta gent i va ser així, va ser els inicis, va ser aquí, no? Que sense voler vam fer un equip que ens havien entès molt bé i que teníem ganes de fer coses i així va sorgir. Llavors la temàtica del festival, bueno, del dia aquest, era Exabrupto. I llavors ens vam quedar amb aquest nom, no? I així va ser. Com va sorgir la idea de fer participar a les escoles?
Bé, doncs, com m'ha dit abans la Nerea, ens agrada molt treballar, bueno, ja treballem amb els veïns, que són els que ens segueixen els seus espais per exposar, i llavors ens agrada col·laborar amb diferents entitats i arrelar-nos una mica al territori, no? Si estem a Mollà, doncs ens agrada treballar amb la gent de Mollà i tots els col·lectius que podem, no? Llavors, també ens agrada la idea de pensar que l'art, o sigui, ens hem d'educar, no? Moltes vegades a veure coses i experimentar, i vosaltres, els joves, sou els primers que podeu aprendre i aprofitar, no?, totes aquestes eines que oferim, no? I llavors va sortir així una mica la idea de fer-vos participar, a veure si volíeu jugar una mica amb nosaltres, el repte aquest de, doncs va, anem a fer-los la temàtica i que els hi donem quatre eines i us assessorem, i llavors la idea és també participar del festival i poder exposar i que aprengueu i que ho passeu bé. Aquesta és una mica la idea principal. Coneixeu el festival vosaltres? Heu vingut algun any a veure el festival? No. No? No, ningú? No, jo no, fins aquest any que hem fet el projecte jo mai havia sabut el que era. I heu anat aquest any a visitar el festival durant el dia, el dissabte? Sí, no. Jo no hi era. Tu sí, una miqueta? Sí, vaig veure l'obra aquella que hi havia a la plaça de l'Ajuntament. Ah, molt bé. Jo no, perquè no m'agrada gaire el tema. De la distància. I quina peça, perdona, quina peça vas veure? Vas dir que has vist la del Pessebre? Vas veure? La inauguració, potser, no? Ah, o la inauguració. No. El que feien allà, que hi havia imatges, amb l'orquestra, vas veure això? Sí. I què et va semblar? Una mica raro, però va ser xulo. Molt bé. Vale. I ja sabem que hi ha els que us ha agradat més o menys la distopia, però els que us ha agradat, si és que us ha agradat, què us ha semblat treballar aquesta temàtica? Ha sigut fàcil, difícil? El tema era una mica difícil perquè no ho coneixíem molt bé. Uh-huh. Però al treballar amb l'Escola Pia i tot ens hem conegut millor i hem fet coses. Molt bé. Sí. Sí, també era difícil treballar amb aquelles eines. Ja, de ferro, sí, ara està molt de gent posant perquè no s'enganxava res, perquè deia, perquè passava molt. I esteu contents amb el resultat, ara que ho heu vist aquí exposat? Us ha agradat poder exposar? Sí, sí, sí. És com la vostra primera exposició. I quina peça d'utopia, que no la coneixíeu i que l'heu treballat a classe fins abans de l'obra, això seria el procés creatiu, això ho heu disfrutat, creieu que ha estat enriquidor? Bueno, sí, tampoc vam fer molt, només vam fer el text i llavors vam quedar a l'Escola Pia, vam parlar una mica del tema i vam fer-ho. Però hi vam fer unes activitats al principi, però tampoc vam fer molt. Bueno, però aquestes activitats del principi, no? Que era per conèixer una mica el que volia dir. Les activitats ja m'han agradat molt, eren molt divertides. Sí. Molt bé. Aquest és el meu text, que ara us el llegiré. Bon estiu!